El clip mitral és una petita pròtesi cardíaca en forma de pinça que l'introduïm a través d'un catèter que va per la cama, concretament per la vena femoral. Aquesta pinça està dissenyada per enganxar els dos vers de la mitral, tot i que es poden tractar altres vàlvules, i restablir el correcte funcionament d'aquesta vàlvula, en aquest cas ja dic mitral. Nosaltres aquesta patologia l'anomenem en medicina o en cardiologia insuficiència o regurgitació mitral. Hi ha dos tipus d'insuficiència mitral. La primera s'anomena primària o degenerativa i s'associa a una alteració d'alguna de les parts de la vàlvula, com puguin ser els vels o les cordes que sustenten aquesta vàlvula. La segona s'anomena secundària o funcional i s'associa a la dilatació o disfunció generalment del ventricle esquerre. El més freqüent és que succeeixi després d'un infart de miocardi. En aquest cas, la dilatació i la disfunció del ventricle suposa una separació d'aquests vels i d'aquesta manera el mal funcionament o el mal tancament de la vàlvula. Llavors, el clip és eficient amb aquests dos escenaris. El que passa que amb el funcional estem parlant de pacients d'alt risc quirúrgic perquè molts tenen disfunció ventricular i tenen, diguéssim, molta patologia. En aquest cas, la teràpia amb clip és molt segura perquè, diguéssim, l'agressió, degut a que no hi ha cirurgia ni cicatriu, és mínima. El futur en general de la cardiologia crec que va a tècniques mínimament invasives. Aquestes tècniques mínimament invasives segurament acabaran desenvolupant-se i es demostraran que són més segures que el tractament quirúrgic convencional. Crec que va cap aquí el futur. L'Hospital Clínic es consolida, diguéssim, com un hospital que pot tractar qualsevol tipus de patologia valvular, tant en l'àmbit quirúrgic com en l'àmbit percutani o transcatèter. I, diguéssim, amb aquest gran ventall de teràpies que tenim actualment, doncs podem tractar pràcticament la totalitat dels pacients amb un risc mínim. És un hospital que té vocació d'innovació, vocació de lideratge en la recerca i en l'assistència, no? Fer recerca per millorar l'assistència. Jo crec que aquest és l'objectiu que tenim tots amb aquest hospital. En general ens agradaria això, aconseguir demostrar mitjançant la millora i demostrant els bons resultats d'estudis clínics que puguem estar fent amb diferents tècniques, doncs aquesta millora assistencial traduïda a partir de la recerca.